arriba la primera botiga Modarré al Prat. La Fundació Formació i Treball ha inaugurat a la plaça de Roger Badia aquest establiment en col·laboració amb Càritas Diocesana Sant Feliu de Llobregat. Un comerç amb l'objectiu d'impulsar el consum sostenible reutilitzant béns de segona mà i afavorint la inserció de persones en risc d'exclusió social del territori. Les botigues de Modarré donen una segona vida a productes de moda i complements, venent-los a un preu assequible en un espai modern i que trenca amb els estereotips que s'associen a les botigues de segona mà. Alhora, permeten ampliar la xarxa d'entrega social de roba i complements a persones i famílies en situació de vulnerabilitat, ateses per la Fundació Formació i Treball, amb un model que garanteix la màxima dignitat i confidencialitat al lliurament. Com podeu veure, són botigues que estan a eixos comercials, intentem que siguin el més dignes possibles, amb una estètica comercial homologable en qualsevol botiga de qualsevol marca reconeguda. I després també el que ens fa especial il·lusió és que també podem aprofitar aquestes botigues per derivar persones que venen des de serveis socials. Tenim un sistema de codi QR, amb el qual el treballador social informa el saldo que té aquesta persona i entren aquí com qualsevol persona, qualsevol client i compra. En concret, al local del Prat treballen tres persones, una d'estructura i dues amb un contracte d'inserció sociolaboral. La intenció és formar-les perquè després puguin incorporar-se al mercat laboral ordinari. La botiga no deixa de ser una eina en la qual poder incorporar persones que ens deriven serveis socials, persones en situació de vulnerabilitat, les quals necessiten una oportunitat. Tenim un contracte especial que són de 6 mesos, que poden arribar a 3 anys, però nosaltres tenim una mitja d'un any, llavors quan la persona ja està preparada per saltar a l'empresa ordinària, doncs aquell espai l'ha d'ocupar un altre. Modarré és una iniciativa social i solidària promoguda per Càritas i dedicada a la recollida, reutilització i preparació del reciclatge tèxtil. L'entitat cada any recull 44.000 tones de roba dels contenidors que té instal·lats a la via pública i altres localitzacions privades, com escoles, centres de salut o supermercats. Un cop recol·lectats, els productes se separen segons si són aptes per la venda o no i passen per un procés de preparació fins a arribar a les botigues. La roba o es porta a botigues a vegades perquè tenim contenidors de cartró o es tira els contenidors que hi ha pel carrer, va a la planta de Sant Esteve de Sarrovires, que és una planta molt gran que tenim, i allà es tria, i d'aquesta roba que es tria n'hi ha una part que va a reutilització, una que va a reciclatge per tornar a fer borra i coses així, i una part que hem de portar a cremar també. Aquí arriba un 8%, 10% a les botigues d'aquí d'aquesta roba. La del Prat és la primera botiga al Baix Llobregat i la número 23 que impulsa la Fundació Formació i Treball a Catalunya. D'aquesta manera se suma als més de 140 comerços Modarré repartits arreu de l'Estat que ja han generat un miler de llocs de feina. Els ingressos obtinguts es destinaran a projectes de formació i inclusió laboral de col·lectius vulnerables.